Un esmorzar de germanor va servir per tancar la temporada d'elaboració d'oli de ginebra a Prats de Lluçanès dissabte passat. La tradició es va recuperar fa només 7 anys a partir d'un treball de recerca de les tradicions populars de Prats de Lluçanès a càrrec de les investigadores Roser Reixac i Maria Àngels Bonet. L'èxit de la iniciativa ha permès exportar la renovada tradició fora del Lluçanès i recuperar l'oli de ginebra com a element imprescindible a pagès. I a partir d'aquí han sortit altres llocs que n'estan fent i a més ells n'estan fent altres llocs a part d'aquí, Prats de Lluçanès. Hi ha colles arreu de Catalunya que... A partir d'aquest dia que nosaltres vam començar a fer, es van interessar, van venir i ara ho estan fent altres llocs de Catalunya. Vull dir que gràcies al Benet i al seu tiet, això s'està donant a conèixer, em sembla que és, bueno, com has dit, és estar entre la tradició i la modernitat, perquè és una cosa doncs, interessant perquè eren uns remeis que feien servir antigament i que ara potser no els fem servir, però que és interessant doncs, conèixer-los. L'oli de ginebra s'obté a partir de la destil·lació seca de la soca del ginebre blanc. La investigació sobre aquest element ha permès descobrir usos ancestrals i, paradoxalment, noves aplicacions. Antigament era molt important, sobretot, per curar en ramaderia, per curar doncs, la glossopeda de les ovelles, dels porcs, problemes de la pell, desinfectant, fins i tot el feien servir per quan tenien mal de queixal una desfila, però diu això era cura de cavall perquè destruïa, és clar, es tallava el queixal. Jo també en dóc fe, que es tallava els queixals. I llavors també és veritat que un ús potser més nou d'ara que s'ha vist que funciona molt bé és per curar una malaltia de la pell, que és la psoriasi, que realment és un problema de pell bastant important i que també doncs, s'ha provat i va bé per la psoriasi, o sigui que és un remei molt interessant. L'empenta de la recuperació de l'oli de ginebra ha permès la construcció de 2 forns per extreure l'oli a Prats i a Sagàs, al Berguedà. Per tancar la temporada, una 20ena de persones van participar de l'extracció, durant la qual van destil·lar uns 5 litres de ginebra. Els 2 pagesos veterans, recuperadors del procés, estan ensenyant l'art a nous deixebles per garantir la continuïtat d'aquesta tradició rescatada de l'oblit.